El Saló de l'Ensenyament, l'únic saló amb una entrada i més de 1000 sortides. Cicle formatiu d'informàtica. INEF. Direcció i administració d'empreses. Batxillerat social. He vingut al Saló de l'Ensenyament a informar-me sobre les carreres que podria fer després de batxillerat. No tinc ni idea del que vull estudiar i vinc una mica buscant que em donin informació sobre les carreres i tot això. Per a buscar informació de les universitats, de veure les opcions que ens donen i saber una miqueta de què va la cosa. Ara que he pegat una volta pel Saló de l'Ensenyament, penso que és molt variat i molt gran i que les possibilitats de trobar el que t'agrada són molt amples. El principal avantatge que he trobat és que tens totes les opcions en un punt concret. És a dir, no t'has d'anar movent amunt i avall, sinó que tens tot al mateix punt. Doncs jo trobo que està molt bé això del Saló de l'Ensenyament per ajudar-te a decidir què vols fer de gran, pel futur. He vingut a buscar informació d'universitats i costa una mica trobar-ho, però es troba, al final es troba. He vingut aquí al Saló de l'Ensenyament per buscar informació sobre això de l'escalada i tot això i bueno, ho he trobat allà al pavelló aquest d'aquí darrere i bé, sí, molt bé, està força bé això.